tots i a totes, què tal esteu? Espero que estigueu molt bé. Em dic Ahlam, tinc 12 anys i vinc a participar en el concurs de Jo tinc la paraula. El tema que he triat avui per parlar és la por de parlar en públic. Jo, per exemple, abans era una d'aquelles persones que tenia moltíssima por de parlar en públic, però ara crec que és tota una tonteria, perquè tenir por de parlar davant de persones que són persones igual que tu no té que fer tanta por, no? Jo que hi ha coses pitjors. I ara mateix us donaré uns quants consells per superar-ho. El primer consell que dono és que penseu més en el material que esteu exposant i no penseu molt en el públic. Si el públic t'està mirant és perquè tens alguna cosa a dir i t'estan escoltant. I si no t'estan mirant, vol dir que no els interessa el que estàs presentant. També utilitzar tècniques de relaxació. Respirar profundament abans de sortir a exposar. I si et sents insegur o insegura mirant a les altres persones, mira les persones que et portin més seguretat. I organitzar-t'ho. Si t'organitzes molt bé el teu treball, et sents més tranquil i tranquil·la. I practicar-ho i practicar-ho. Escriure-ho moltes vegades, repassar-ho moltes vegades abans de que sigui hora d'exposar-ho. Això t'aportarà confiança, tranquil·litat i t'ajudarà a mantenir-te el control durant la presentació. I per últim, lliurar-te dels pensaments negatius. Això funciona molt. Pensar en coses que et facin sentir alegre o que t'agradin. Només cal tenir energia positiva i centrar-te en mantenir una conversació natural amb el públic. Doncs això és tot, nois. Aquí acaba el nostre vídeo. Espero que us agradi i que l'apoyeu molt. I això és tot. Adeu!